Realment, avui, per a molts dels que ens trobem aquí, per Girona i per les comarques de Girona, és una data d'inscriure amb lletres d'or a la nostra història local, aquest museu. I penso que allò que primer em correspon és retre públic testimoni de gratitud i de reconeixement a aquells homes que han fet possible aquest museu. I penso preferentment en la gent que van inaugurar aquest museu fa ara exactament, per aquestes dates, gairebé més de 111 anys. Es pot acompanyar, però que també mereix el nostre reconeixement i la nostra gratitud. M'estic referint a l'home que va ser el primer director del Servei d'Arqueologia de la Diputació. M'estic referint, com no, a Miquel Oliver. Una sèrie de materials interessantíssims que s'estaven recollint a la ciutat de Girona especialment.